Un original i participatiu pregó va donar per iniciades el passat divendres les festes majors d'Alaquàs. Sota el nom Alaquasers pel món, els col·lectius festers i els veïns i veïnes concentrats a la porta de l'Ajuntament d'Alaquàs es van tornar a emocionar i a viure un inici de festes ple de sorpreses. La novetat d'enguany ha vingut marcada per la participació d'un grup de joves que per diverses circumstàncies viuen fora d'Espanya. Una iniciativa innovadora posada en marxa per homenatjar totes aquelles persones que es troben actualment establides fora d'Alaquàs. Van compartir protagonisme amb tots els col·lectius festers que participen activament en l'organització de les festes. Les clavarieses de la Mare de Déu dels Dolors, les clavarieses de l'Assumpció de Nostra Senyora, els clavaris de Sant Miquel, els clavaris de la Mare de Déu de l'Olivar, els clavaris del Crist de la Bona Mort, la confraria de la Santíssima Creu i els moros i cristians perolers. A tots ells els acompanyava l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos. El pregó va estar precedit pel tradicional correfoc dut a terme per la colla de dimonis de Mas Alfassar. Una gran nit que serà recordada per sempre en la història de les festes majors i que va donar pas a una gran quantitat de jornades festives.